a l'Institut Quatre Cantons de Barcelona perquè s'hi estan fent uns tallers de rap en català. És una proposta educativa, Esther Bertran, que ha arribat ja, sembla ser, per quedar-se. Això sembla, això és el Catalunya Rookies i per primera vegada és un projecte educatiu, el rap en català entre les escoles, i avui estem assistint en aquest taller de manera exclusiva una mica que ens explicaran exactament els objectius d'aquest Catalunya Rookies. Què tal? Bon dia. Bon dia. Jordi. Què tal? Jordi Joel. Jordi. Doncs bé, aquí estem fent la prova pilot una mica d'aquests tallers que portem ja un any planejant, amb les proves i tot el que tenim. Avui estem aquí a l'escola dels Quatre Cantons i res, testejant aquestes proves, portant el freestyle amb les aules. Amb Barsembrant ja fa temps que estem fent tallers de rap a les escoles on tractem més l'escriptura, la reflexió i tal, i ens hem tirat una mica a la piscina a fer tallers de freestyle, veient que el moviment del freestyle en català està pujant i portant-lo aquí a les aules. Molt bé. Escolta, què s'ha de fer per fer freestyle? Una mica com funciona això? En primer lloc, no tenir vergonya, saber que és un joc, que no importa tant la coherència com continuar, com no parar tota l'estona, i finalment veure que progressivament pots arribar a dominar l'art de la paraula rimada. Ara anem a comprovar això. Mira, aquí tenim els 4 alumnes que avui es presten a fer aquest taller. Què tal, Max? Com ho portes, això? Doncs molt bé, està sent molt divertit amb els nostres companys i doncs estem aprenent moltes coses i estem cohesionant molt amb el grup i doncs estem connectant molt. Molt bé, connexió, això és l'important. Laia, és difícil improvisar o no? És bastant difícil, mai ho havíem fet i és molt difícil trobar una paraula com que rimi amb l'altra i a part treure'ns tota la vergonya a sobre que és bastant difícil, és bastant complicat. Molt bé, escolta, després d'aquestes presentacions oficials, ara anem a practicar el freestyle aquí en directe per tots vosaltres, per tant, els donarem una paraula i a partir d'aquí hauran d'improvisar. Vinga, quina paraula els donem? A veure, nou, tot es mou, emocions, Quatre Cantons. Pugem una mica la música i aquí una mica els que animeu el vostre grup, que ara són ells, però després us tocarà a vosaltres també, com ho animem això? Què hem de fer? Vinga, una mica d'això. Vinga, va. Som-hi, doncs escolta'm, tots vosaltres, pel Tot es mou, anem a improvisar. 3, 2, 1, temps! M'aixeco al matí i sento que estic nou. Arribo a l'institut i m'entrevista el Tot es mou. Estem tots junts al Quatre Cantons. En aquest taller ple d'emocions. Fantàstic! Fantàstic, Helena, no sé què et semblen, aquí ho han fet superbé, que és impressionant. Mira, és que ho han improvisat aquí mateix. Estem amb la boca oberta, tots plegats. A veure, l'Empar Moliner, que es vol afegir la Moliner. Trobo a faltar alguna paraulota. Sí. Però per la resta, meravellós. Va, no, escolta, alguna paraulota. Helena, digue'm una paraula, va, que acabarem aquesta connexió improvisant també. Vinga, va. Efímer. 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 Ostres, és difícil aquesta paraula. Efímer, que És que tot és molt efímer, tot va molt ràpid. Efímer per rimar és una mica complicat. Animeu una mica, va, a veure si m'hem arribat al Tot es mou, aquí amb la connexió. Tot és molt efímer, jo ja no sé si fer un petó. És qüestió de dies, és qüestió de nits, amb un bon somnífer dormirem tota la nit. Bravo. Raquel Bertran, que no se'n perd una.